Bon dia, ens encontrem en la zona de Sant Pere, on l'Ajuntament està preparant un pàrquing municipal que serà gratuït i que valdrà per descongestionar tota la zona, sobretot del casc antic, on estem fent també carrers peatonals, com tots sabeu. Se va utilitzar el sistema de compactació de sorra per a que no se facin xarcos, per a que no n'hi hagi pols, i també se va a il·luminar. I van a ser al voltant de 7.000 metres. A causa de la incidència acumulada de la Covid-19 al nostre poble, es va prendre la decisió de suspendre la programació de les festes de Nadal i Reis per a frenar una major propagació del virus. Esta situació no va llevar la il·lusió de realitzar alguns actes tradicionals. El lliurament de premis del concurs de les targetes de Nadal es va fer a cada centre escolar donant els premis als xiquets, xiquetes i joves guanyadors, agraint-los el gran esforç demostrat tant en dibuix com en poesia. Pablo Dolera, de 6è de primària del Col·legi Sant José i Sant Andrés, va ser el guanyador del primer premi de dibuix i Candela Sánchez, de 3è de l'ESO de Iries Massanassa, la guanyadora del primer premi de poesia. La segona edició de Massanassa Nadalenca, dirigida a ajudar el comerç local i promoure la imatge del Nadal en el municipi, va repartir 4 premis entre els establiments participants. Amb un total de 1.200 euros, el primer premi va ser per a la joieria Artola, el segon per a Dúlcia, el tercer per a Fisios Portem i el premi a l'aparador més innovador va ser per a Fonemes. Amb una alta participació, el concurs de balcons i betlems ha permès mostrar l'esperit nadalenc als carrers de Massanassa. Enguany hem pogut veure autèntics treballs elaborats en la categoria de betlems, on han resultat guanyadors Vicent Joan Montxolí, Salvador Fortea i Lucía Pérez. Els balcons il·luminats han sigut tot un espectacle combinant la creativitat, la tradició, el tipus d'il·luminació i materials. Inés Puigades, Erika Osorio i Pedro Gómez van ser els premiats enguany. L'onzena gala de l'esport de Massanassa es va celebrar el mes de desembre passat en el pavelló esportiu municipal per a commemorar els esportistes, escoles, clubs i associacions esportives del nostre poble. L'acte es va inaugurar amb un espectacle a càrrec de les Valquíries, dansa de foc i llums. També es va disfrutar d'actuacions com les del grup de ball urbà G-Big de l'Acadèmia Heroes Dance i de Zaira Fernández, premiada en 2021 amb un espectacle de ball esportiu. Amb més de 42.000 participacions, 131 premis i 16.000 euros en premis, la campanya Comerç amb Premi ha aconseguit ajudar a fomentar la compra en els establiments de Massanassa. Tota una primera edició que ha sigut un assoliment davant l'alta participació de compra en el comerç local i el sentiment d'involucració, tant per part dels comerços adherits del veïnat de Massanassa com de les persones d'altres municipis que han vingut a comprar al nostre poble. Donem l'enhorabona a la premiada de 3.000 euros d'esta edició, Carmen Aranda, i a les 130 persones premiades amb 100 euros. S'han iniciat les reunions per a jóvens de tercer i quart d'ESO per a informar sobre el programa Corresponsals Juvenils, un projecte de dinamització i participació juvenil que pretén generar una relació de col·laboració entre els jóvens i el CIG de Massanassa per a posar en marxa activitats juvenils d'interès actuals. El passat 7 de gener va finalitzar l'escola d'hivern dirigida a xiquets i xiquetes des dels 3 anys d'edat fins a 6è de primària. Una iniciativa que va continuar en marxa amb l'objectiu de facilitar la conciliació familiar en els dies de Nadal on els més xicotets tenen vacances escolars. Utilitzant l'Ausiàs Marx per a infantil i el poliesportiu municipal per a primària, s'han seguit totes les mesures de seguretat decretades per Sanitat i així els grups estaven dividits per zones en cada espai i les activitats s'han realitzat a l'aire lliure. A més, s'ha pres la temperatura, s'han establit entrades i eixides escalonades i s'ha emprat l'ús de màscara segons l'edat.
A través de Reforça Massanassa s'ha creat l'aplicació del portal d'ocupació de la localitat Reforça Massanassa, una adaptació senzilla del portal per a facilitar la recerca d'ocupació de les persones. El seu llançament dona un pas més contra la bretxa digital, oferint vies d'aprenentatge i cobrint les necessitats de la població. Així, es realitzaran sessions formatives presencials a les persones empadronades a Massanassa per a ensenyar-les a utilitzar aquesta aplicació.